Bona nit en este acte faller de la Junta Local Fallera en esta magna presentació. Bueno, Enric, estem així perquè anem a donar-te la màxima distinció de la Junta Local. Tu sigueres el que cregueres, el primer que cregueres que hi havia que crear a la Pobla una Junta que unira a totes les comissions falleres. I això que al final faria que, estant unides, prenent decisions juntes en actes importants i en festes importants, farà que la festa fallera en la Pobla lluïra i creixera any darrere d'any. Tu has sigut un gran entusiasta i un gran col·laborador de les nostres festes falleres valencianes. I com no, Enrique, tu has sigut una persona molt important perquè avui en dia les falles de la Pobla tinguem ja uns bons casals. Agrair-te tot el temps que has estat amb nosaltres en nom de totes les falles, per tot el treball, sempre t'han tingut al nostre costat. Gràcies a tu, jo crec que la nostra comissió avui és una realitat. Ja fa 16 anys que la varen refundar gràcies al teu esforç. Jo crec que avui no podem dir només que donar-te totes les gràcies i jo com a president i que ja vaig estar en companyia teua, cada moment que ens ha fet falta t'ha ben tingut. Gràcies per tot el que has fet per nosaltres. Ha sigut molt patidor per les festes, t'has desviscut per nosaltres, per les falles, i eres una gran persona que nosaltres t'admirem molt i en el món faller t'has portat molt bé en el que són el tema de les falles. Ha sigut el primer president que tinguessi la Junta Local i entonces jo com a president que era d'una falla que ha estat ahí de 7 anys, estic molt agraït en tota la teua llavor que has fet per el nostre poble faller. Vaig a dir-li dos parauletes, a veure si més. Teniu gràcia, garbo i porte. Sou alegres, campechanes, harmonioses i hechiceres. Teniu una ment joiciosa i sanes sou com les primaveres. Enhorabona i disfruteu de la festa de les falles. Donar-te l'enhorabona per part de la falla del Trinquet i jo com a membre de Junta Local que vaig ser fallera major et dono les gràcies per la feina tan immillorable que has fet durant aquests anys. Enhorabona. Jo sols volia donar-te les gràcies. Jo crec que en el meu nom propi i en nom de totes les que any darrere d'any han estat representant a aquesta Junta Local Fallera per tot l'esforç que feres en el seu dia de fer que la Junta Local Fallera fora una realitat. Enrique, a tu en realitat tots els poblans t'ho diguem tot, te diguem les festes d'estiu, el sopar dels majors, el sopar dels jovens, el sopar del mig, el sopar de les paelles. Tu en realitat has fet que les festes de la Pobla siguin el que són. En les falles has fet molta llavor, ja tots els presidents i tota l'Assemblea General t'ho va demostrar volent donar aquest títol honorífic i tota la Pobla en general te vol agrair tota la llavor que has fet per el món fallero i sobretot per el món de les festes. Jo he tingut el privilegi de compartir amb tu 8 anys de regidora en l'Ajuntament i he tingut la sort de veure de primera mà com t'has desviscut per les falles, com has treballat dia a dia per a que aquest conveni per a recolzar que els casals tingueren les condicions per a poder albergar gent i per a no tindre problemes de soroll principalment, siguera una realitat.
He vist de primera mà com t'has desviscut en cada junta local intentar unir a totes les comissions, sobretot en actes en els que tenien que treballar juntes. En fi, crec que eres la persona idònia i que se mereix més aquesta distinció. Enhorabona. Jo demanaria unes palmades per tots estos que els presidents, que han sigut presidents alguns, de la Festa Fallera, directius, tots han treballat per la Festa de les Falles per tots. Enhorabona.